Quina és la meva càmera? Aquí? Ah, no. No, aquí. Ah. Hola, què tal? Soc aquí avui per parlar-vos de dracs, de princeses i de cavallers. Coneixeu la història del cavaller Jordi? Ah, que no la coneixeu? Doncs l'Invisible Titelles té un espectacle anomenat La divertida història del cavaller Jordi. Sisplau. Per on anar? Ah, sí. La divertida història del cavaller Jordi, on podreu veure les magnífiques aventures d'aquest valent cavaller. Sisplau, no interrompis. Passa. Perdó, per on anàvem? Ah, sí, aquest Sant Jordi, ja sabeu, la divertida història del cavaller Jordi. Quina gran aventura, quina gran proesa la d'aquest xicot. Sisplau, vols fotre el camp? Passa. Perdoneu, doncs recordeu, per Sant Jordi, la divertida història del cavaller Jordi.